Bones tardes. Soc Angelina Puig, en Valls, presidenta de l'Ateneu Memòria Popular. L'Ateneu, vull començar explicant què és l'Ateneu, és una entitat memorialística que engloba, que enquadra diverses entitats memorials de Catalunya, les més significatives, algunes operant ja des de la clandestinitat, i també persones a nivell personal. L'Ateneu té un objectiu clar, que és el de rescatar i difondre la memòria democràtica. Simplement, això és molt senzill de dir, exactament això. Avui hem estat aquí discutint, presentant, millor dit, les al·legacions que conjuntament de les entitats que formen part de l'Ateneu vam presentar, vam introduir en la plataforma reglamentària les al·legacions a l'avantprojecte de llei de memòria. Us vull anomenar totes aquestes entitats perquè crec que és significatiu comprendre exactament la importància que les coses que hem fet avui representen justament per la importància de les entitats. Són l'Amical Brigades Internacionals, l'Amical Mauthausen i altres camps, l'Amical de Ravensbrück, l'Associació Catalana d'Expressos Polítiques del Franquisme, l'Associació Catalana d'Investigacions Marxistes, l'Associació Catalana de Juristes Demòcrates, l'Associació Conèixer Història, el Consorci d'Estudis Avançats a Bront, que està a la Universitat de Barcelona, l'Escola Àngels Baixeres, Eurom, Observatori Europeu de Memòries, la Fundació Cipriano García, la Fundació Alternativa, la Fundació Museu Històrico-Social de la Maquinista i Macosa, la Fundació Solidaritat també de la UB, Irídia, Centre per la Defensa dels Drets Humans, la Voz Ahogada, una companyia teatral, i el Memorial Democràtic de Treballadors de la SEAT. Us deia que hem vingut aquí per poder presentar les al·legacions introduïdes reglamentàriament i les hem presentat als grups parlamentaris d'Esquerra Republicana, de Junts, dels Comuns, del PSC i de la CUP. Aleshores, jo us volia fer aquesta presentació que entraran a concretar algunes al·legacions. Si per cas després teniu alguna pregunta a fer, doncs les allargaríem o les concretaríem, però tots vosaltres, si voleu, us les enviarem perquè pugueu tindre doncs, més coneixement del que en aquests moments direm. Les companys que m'acompanyen, valgui la redundància, són l'Eduard Amorú, que és de les Brigades Internacionals, la Sònia Olivella, que és d'Irídia, i el Domènec Martínez, que és dels Expressos Polítics. Són tots ells d'aquestes doncs, entitats que us he dit que formen part de l'Ateneu. Només dir-vos que una de les reivindicacions que avui hem fet, a part d'ensenyar les al·legacions i demanar que es puguin treballar més, és reivindicar el paper de les entitats. Les entitats memorials han fet una feina de servei públic durant dècades, quan l'administració no es cuidava d'aquestes qüestions. I en aquest moment volem que es reconeixi en aquesta pròpia llei aquesta tasca de les entitats perquè puguin assegurar la seva continuació de treball i la seva renovació de persones. Han de renovar-se la gent. Volem que això es reconegui a la llei i demanem també que en el procés que s'obrirà posteriorment de debat parlamentari ens tinguin en compte i puguem treballar conjuntament amb els grups parlamentaris que he esmentat i que avui ens han acollit aquí en el Parlament. I ara a continuació, doncs, ells concretaran les al·legacions que hem presentat, les més importants, evidentment. Gràcies, Angelina. Bé, des de l'Ateneu considerem necessària aquesta llei de memòria democràtica de Catalunya, per tant, celebrem que aquesta iniciativa de que finalment es tramiti i l'esforç que s'està fent i que ha de suposar per millorar el marc normatiu de polítiques de memòria que portem esperant tant de temps. Tot i així, considerem l'actual proposta insuficient, per això hem presentat unes al·legacions on detallem exactament per què la considerem insuficient i quins elements creiem que hauria d'incloure per realment garantir el dret a la veritat, a la justícia, a la reparació i a les garanties de no repetició.
Com comentava l'Angelina, les entitats memorialistes i les pròpies persones represaliades porten dècades treballant per portar aquests drets i que es garanteixin. Aquesta lluita l'han sabut dur a terme inclús amb tots els obstacles que s'han vingut trobant. I les noves generacions tenim un compromís amb aquesta lluita i seguirem amb les seves reivindicacions. Perquè sense memòria, sense justícia, sense reparació, no hi pot haver una democràcia plena i no hi pot haver una garantia de drets fonamentals eficient. Entenem que hi ha limitacions d'aquesta llei que provenen de temes competencials, de temes estatals, d'inclús el propi sistema judicial espanyol. Però sí que creiem de veritat, i aportem el nostre granet de sorra amb aquestes al·legacions, que a nivell català es pot treballar molt i molt bé per, des de les competències que tenim aquí i les capacitats que tenim aquí, fer una llei que permeti fer efectives polítiques públiques de memòria reals i que tinguin un efecte real en els drets de la societat catalana. Algunes de les al·legacions més rellevants que hem fet en aquesta proposta de llei són les següents. A nivell transversal, hem fet propostes específiques per garantir la centralitat de les víctimes, que creiem que no està assegurada, amb la seva participació efectiva, ja que aquest és un element clau en tots els processos de justícia transicional i, per tant, el nostre no ha de ser menys, així com propostes concretes per reforçar la interseccionalitat i la perspectiva psicosocial d'acompanyament a les víctimes i represaliades. En relació al dret de justícia, us ho aniré indicant en funció d'aquests drets. Estem totes les entitats d'acord i en consens de que aquesta llei no garanteix en cap cas la consecució del dret a la justícia. Aquest dret, efectivament, ha vingut conculcat durant molts anys i si bé es tracta d'una qüestió de competències del propi sistema judicial, creiem que a nivell català es pot anar més enllà d'una retòrica de reconeixement de drets i fer polítiques públiques efectives. En aquest sentit, proposem, entre d'altres, la creació d'una oficina d'informació i assistència a les víctimes i represaliades del franquisme i la transició. Aquesta oficina ha de servir per facilitar a les persones interessades la informació, l'ajuda i l'assistència necessàries per exercir els seus drets. Proporcionar assistència jurídica i psicosocial a aquestes persones i que se'ls acompanyi a l'hora de reclamar aquests drets i el dret a la justícia i accedir als tribunals. La reparació i reconeixement dels efectes dels tribunals és absolutament insuficient. També ho hem comentat, és una de les al·legacions principals que fem, ja que preveu únicament que es reconegui i es repari aquells represaliats per tribunals o per procediments de consells de guerra a nivell català. I, per tant, deixa moltes persones fora que poden haver estat jutjades per altres tribunals com el tan conegut TOP. Finalment, a nivell del dret a la justícia, cal garantir, i creiem que no es fa suficientment en aquesta llei, la judicialització dels processos d'obertures de fosses. Efectivament, s'han d'obrir les fosses, s'han de recuperar. És vergonyós que avui en dia encara hi hagin tantes persones desaparegudes que no s'hagin recuperat, però aquesta obertura de fosses ha de passar per la seva judicialització. Són proves i són restes de crims de lesa humanitat, de crims de guerra i un delicte continuat de desaparicions forçoses. I, per tant, s'han de preveure protocols i fer arribar aquesta obertura de fosses als tribunals. Pel que fa al dret a la veritat, és fonamental que en el projecte quedi clar i quedi garantit el reconeixement institucional de les vulneracions de drets humans i les vulneracions de dret internacional humanitari ocorregudes durant la guerra, la dictadura i la transició. Aquest reconeixement institucional no pot obviar, no pot excloure, de fet ha d'incloure, el treball d'investigació realitzat durant tant de temps per diferents sectors com l'acadèmic, el memorialista, el d'historiadors, el dels ens locals, i per tant ho ha d'incloure en aquest reconeixement institucional. Cal recollir, a més, creiem que hi ha mancances en aquesta llei, a l'hora de recollir la lluita pels drets i les llibertats, no només en la República i durant la guerra, sinó també durant tot el franquisme i la transició. S'ha de posar el focus en aquestes lluites i no només en la repressió. En relació al dret a la reparació, després l'Eduard us indicarà algunes cosetes més, però en relació als símbols franquistes i al dret de reparació, hem de dir una altra vegada, i aquesta llei no ho pot incloure i no ho inclou, i per tant s'ha de veure com s'ha de fer, per garantir la ressignificació d'espais i de símbols franquistes. Un clar exemple és la prefectura de Via Laietana. És una xacra que ara mateix aquest espai sigui un espai policial quan és un símbol de la tortura a les persones que van lluitar pels drets i les llibertats i quan és un símbol de la topografia del terror de tants altres espais que van suposar aquesta repressió. I aquest espai no pot ser un espai policial, ja venim reclamant des de fa molt temps, que ha de ser un espai de memòria, un espai de reparació i un espai d'interpretació, d'un centre d'interpretació de la tortura. Fins aquí la meva part d'al·legacions. Eduard. Bé, des del nostre punt de vista volem afegir que un tema que ens preocupa moltíssim és la definició de víctima.
Nosaltres, permeteu-me la petita broma, una víctima és una persona que passa pel carrer i li cau una cosa al cap i es fa mal. Nosaltres creiem que durant el franquisme va haver-hi molta gent que va ser víctima, realment va rebre danys pel sol fet d'existir, per ser treballador, per ser partidari de la República, etc. Però va haver-hi gent que va lluitar contra el franquisme i aquests són represaliats. Per tant, nosaltres el que pretenem és que la llei reculli amb molta exactitud i amb molta puresa la definició de víctimes i represaliats i que els inclogui tots dos en les decisions que prengui. I una altra cosa que també té molt a veure amb això i que voldríem unificar una data, de trobar una data que ens uneixi a tots en el homenatge a totes aquestes víctimes i represaliats, que podria ser, nosaltres proposem el 14 d'abril com a dia de reivindicació dels valors republicans i democràtics. Això, a moltes de les entitats que formem part de l'Ateneu de la Memòria Popular i a moltes altres que encara no ho són, però que un dia o altre també ho seran, ens uniria amb una gran data de celebració. Moltes gràcies. Jo subscrideixo fil per randa tot el que s'ha dit anteriorment. Per tant, únicament subratllar un parell de coses. És evident que amb els temps actuals, i l'Angelina deia, els que tenim una mica de cabell blanc encara més, la preservació i la transmissió de la memòria entenem que és un acte de resistència i d'afirmació cultural del que som com a societat, perquè això ha d'anar molt vinculat a la defensa dels valors democràtics d'avui. I em sembla que això ho tenim molt present totes les entitats quan hem presentat aquestes al·legacions. Tres cosetes molt concretes. Hem de fer la millor llei possible. Hem de superar aquestes mancances que hem dit anteriorment. Hem de fer una bona llei. A més, hem de també recollir el que han fet altres comunitats que han anat avançant. Però també jo, com a representant, el meu nom és Domènec Martínez, en nom de l'Associació dels Presos Polítics del franquisme, ho diem molt clar, necessitem també una norma jurídica a nivell estatal que doni, efectivament, suport a aquestes polítiques que estan fent les diferents comunitats. Perquè poden fer una llei molt bona, però després tingui alguna... I això estic reivindicant clarament la necessitat de superar les insuficiències de la llei del 2007 per anar amb una llei més avançada, com ara tenim oportunitat de fer. Els que tenim una edat, no sé si tindrem una altra oportunitat com aquesta. I, per tant, fem una crida a que totes les forces progressistes facin un esforç per posar-se d'acord a nivell d'Estat. Per nosaltres, la segona consideració fonamental és que la memòria ha d'entrar a les aules i a les escoles. És una vergonya quan anem a molts instituts i moltes escoles a explicar, efectivament, perquè ens demanen voluntàriament que expliquem què va significar el franquisme, les lluites per els drets socials, les manifestacions pel 1 de maig, coses elementals, i la gent es queda sorpresa que no tenia ni idea d'això. Però sí que li han explicat, efectivament, el que era l'Holocaust i el que eren els camps d'extermini. I nosaltres li expliquem, no, és que la guerra que nosaltres vam patir aquí és conseqüència d'un cop d'estat del 36, però efectivament que va prosseguir amb una guerra que va derrotar una república perquè van intervenir les tropes de Hitler i de Mussolini. I per tant era l'inici de la Segona Guerra Mundial. És a dir, que s'expliqui a les escoles això perquè si no, no anem bé. Per tant, aquesta és una tasca importantíssima on el memorial democràtic ha de jugar un paper capdavanter. I això enllaça amb la tercera cosa que volia dir. El memorial democràtic, que ens sembla que amb algunes coses que s'estan plantejant en aquesta llei, el que es tracta, es dona la sensació que s'està buidant de competències, i s'està traslladant a un altre nivell, que és la Secretaria General de Memòria. Creiem que és un error perquè justament nosaltres ara que estem celebrant el 20è aniversari del gran acte del Liceu reivindicant un memorial democràtic, volíem un memorial democràtic com un instrument autònom, potent,
capaç de fer polítiques actives en memòria, treballant amb els municipis. Els ajuntaments estan fent molta cosa en temes de memòria. Des de fa molt de temps ens hem de coordinar amb les escoles, amb les entitats memorialistes, és a dir, molta feina. I el que tenim, la sensació que es fa amb aquesta llei, és treure el màxim de competències i deixar-ho com una cosa aquí simbòlica, i per tant, ja hem dit, efectivament, que amb el tràmit parlamentari volem dir la nostra, però són algunes de les observacions que volíem plantejar conjuntament amb aquestes coses que hem dit anteriorment. Sí, jo tenia una pregunta, si em permeteu. Hi ha algun aspecte positiu d'aquesta llei? Perquè pel que dieu sembla que seria millor que no s'aprovés, no? Efectivament que hi ha aspectes positius, per això hem començat celebrant-la, si no d'entrada diríem que no ens fa falta. L'aspecte positiu principal és que es tramiti i que per tant es treballi per aquests consensos i aquestes propostes per arribar-hi. La reunió que hem fet avui és una mostra d'això. Hi ha altres elements positius, el que passa que com que us estem exposant les al·legacions i no dubtarem que els elements positius us en arribaran per altres bandes, doncs hem aprofitat aquest altaveu per fer-vos arribar les nostres al·legacions. Hi ha aspectes positius com, per exemple, el termini que es preveu, el termini de l'àmbit temporal de la llei, s'amplia una miqueta, ni que sigui fins a la transició, i és un aspecte positiu. S'amplia també la definició de víctimes, però creiem que encara no és suficient, per això hem presentat al·legacions on s'han d'incloure altres continguts i hi ha molts en el document, ja ho veureu, que efectivament ressaltem també del que estem contentes, del que celebrem que sigui així i del que permet que aquesta llei pugui ser una bona llei de polítiques públiques. Però li falta una mica i per això hem aprofitat per parlar de les al·legacions. I heu trobat comprensió dels partits pel que fa a les al·legacions? És molt aviat encara, les al·legacions les acabem de presentar. Estem esperant el període de resposta. Respecte a el que deia la Sònia, el positiu és avançar. O sigui, si aquesta llei és 2 metres més positiva que l'anterior, ja hi estem d'acord amb intentar avançar aquests 2 metres. És evident que les entitats memorialistes voldríem arribar al màxim de les nostres reivindicacions, però avançar és un aspecte realment positiu. Jo aprofito per dir-vos una cosa que abans m'he descuidat, en les coses que definíem de les definicions de la llei, per exemple, nosaltres, com a, particularment, som l'amical de les Brigades Internacionals de Catalunya, ens falta que les definicions els incloguin, si no, molts d'aquests més de 1.800 brigadistes van morir a les terres catalanes. Si no ho fem bé, quan a les fosses trobin restes que no siguin identificats com a ciutadans de Catalunya, què en fem? Això es mereix un respecte. Aquest últim cap de setmana s'han fet actes a record dels que van ser morts amb un vaixell que portava brigadistes a Barcelona i que van ser torpedinats i enfonsats al barco Ciutat de Barcelona davant de Malgrat de Mar. Per tant, si això es reconeix per la nostra entitat, ja haurem avançat un pas que no teníem. Per tant, en aquest aspecte, considerem que és positiu. Quantes al·legacions heu presentat en total? O sigui, el document, hem fet un document conjunt de totes les entitats que formem part de l'Ateneu. El document jo crec que té unes 20 pàgines. Us el farem arribar si el necessiteu. Si ens doneu l'adreça, us ho fem arribar. Alguna pregunta més? Moltes gràcies. Moltes gràcies.